De nou el Nadal, amb els seus carrers engalanats, els sorteis de la grossa, les reunions d'amics i familiars i els regals dels Reis Mags. Però nosaltres no som de nou, perquè cada dia hem estat i estem al teu costat. Cada dia t'hem desitjat un molt bon dia. I enguany encara amb més alegria, perquè hem augmentat els premis dels xecs regals per a consumir als nostres comerços. Un primer xec de 150 euros, un segon de 100 euros i un tercer de 50 euros. A més, 20 xecs regals de 30 euros. I com no, també els sorteigs de les cistelles de Nadal en cadascun dels comerços participants. Com cada dia, compra al xicotet comerç de l'Alcúdia de Crespins, ix al carrer i participa. I recorda, al Nadal i sempre, comerç local, Regidoria de Promoció Econòmica i Comerç, Ajuntament de l'Alcúdia de Crespins.